TV és el primer videoclub a través d'internet integrat directament en les teles de nova generació connectades a la xarxa. El projecte va començar fa gairebé 3 anys i va sortir de l'experiència professional d'un grup de gent en el mercat americà i vam veure la revolució que estava representant als Estats Units les teles amb connexió a internet i el tipus de serveis de contingut audiovisual que s'estaven desenvolupant amb les noves teles connectades. Llavors, aquest grup de gent vam vindre aquí a Barcelona i vam començar a desenvolupar tota la tecnologia, que l'hem hagut d'auditar i aprovar tant per les majors de Hollywood com pels fabricants de tele. Pots utilitzar Wuaki o des del PC, o si ho vols veure a la tele, has de tindre una tele de nova generació o una petita caixa que et connecta la tele a internet i t'ofereix Wuaki a la tele directament. Quan encens la tele connectada a internet, o si la teva tele no és de nova generació, amb una capseta com aquesta que et connecta la tele a internet, el que fas és, quan engegues la tele o la capseta, a la pantalla d'inici pots trobar el logotip de Wuaki TV, videoclub. No? Llavors, amb un clic del comandament a distància, entres en l'aplicació. I tal com entres en l'aplicació, se't descarrega tot un seguit de caràtules, de pel·lícules, on pots trobar les millors estrenes i grans èxits de la història del cinema. I aquí, amb el comandament a distància, pots navegar per les diferents pel·lícules que tenim en el servei ara mateix. Un cercador, el qual et permet buscar pel·lis o sèries amb el nom de l'actor, del director o el títol de la pel·lícula. Tenim la categoria de pel·lícules, la de sèries. Tenim una secció que és Mi Videoteca i allà tens les pel·lis que has comprat i que per tant tens en el teu núvol, però també aquelles pel·lis que has jugat i que pots veure durant 48 hores tantes vegades com vulguis. No? Si ens n'anem a una pel·lícula en concret, i tot això ho faig amb el comandament a distància, doncs aquí el que pots veure és que pots llogar o comprar la pel·lícula, en aquest cas només amb definició estàndard, tot i que també per la gran majoria de títols tenim alta definició, i podem veure el tràiler i afegir-la a favorits. No? I també tenim una sinopsi del títol. Podem veure la pel·lícula en castellà o en versió original i l'àudio està en estèreo 2.0. No? I ara, per demostrar com funciona, doncs per veure el tràiler, només amb un clic del comandament a distància, de forma automàtica es comença a reproduir la pel·lícula. Has d'esperar un segon, dos segons, i comença a veure's la pel·lícula. La qualitat és la mateixa que un DVD, quan estem parlant de la definició estàndard, i quan estem parlant d'alta definició, doncs inclús superior. Nosaltres pensem que si oferim un servei que és més còmode per l'usuari, és a dir, que pot veure la pel·lícula o la sèrie directament a la tele, i amb bona qualitat, que la gent preferirà aquest tipus de servei i les alternatives que hi ha avui dia en el mercat. Internet ha demostrat moltes coses, no? Però una de les que ha demostrat és que l'usuari té criteri, l'usuari té opinió, i l'usuari vol decidir, i pot decidir. La tecnologia ho permet, no? I nosaltres el que estem fent és intentar ajudar que això sigui una realitat.